Mentida. Totalment mentida, això no és veritat. Així de contundent és Joan Serra, l'home que presidia la Federació Espanyola de Ciclisme durant el període on ara plana la sospita. El diari El País ha revelat les declaracions del metge de l'equip espanyol de ciclisme en pista, Luis García del Moral, davant el Tribunal Arbitral de l'Esport de Lausana. Segons del Moral, l'equip olímpic que va participar als Jocs d'Atlanta va consumir EPO i hormona del creixement entre 1993 i 1998. Dopat no era, però si les feien unes paus cada setmana, com per anar dopat? Si els feien unes paus no vaig mai de positiu, i ara després de 22 anys surti ja hi ha hagut positiu, això és impossible. Mai vaig sospechar de tot això. Segons García del Moral, per dur a terme el programa de dopatge, la Federació Espanyola va contractar Michel Ferrari, metge de l'exciclista Lance Armstrong. Si jo no l'he vist mai, aquest senyor. Només l'he vist una vegada a l'Alta Itàlia, no l'he vist per venir. I em diu, jo com a president de Federació no me amo. És l'única cosa que s'ha fet amb aquest senyor. Del Moral ha presentat davant el tribunal un document que justifica el pagament de 24.000 euros a Ferrari. A més, s'especifica la despesa de gairebé 80.000 euros en medicació per l'equip de pista. Quan fèiem el pressupost de principi d'any, repartíem a cadascú el que li tocava i el gestava de la forma millor que el president. En aquell equip de 6 pistes hi havia un mallorquí. El porreran Joan Llaneres va tornar d'Atlanta 96 amb 2 diplomes olímpics. Avui he parlat amb ell, li he dit, Joana, t'has fet una compte d'això? M'ha dit, sí, diu, però no em facis xas, ja tampoc vull fer xas. IB3 ha intentat contactar amb Llaneres, però el doble campió olímpic no ha atès la nostra cridada.